Som una organització dedicada a la construcció de pau. Estem compromesos amb la no violència. Som una organització de pau de caràcter regional. No som ni bosniana ni Sèrbia, sinó un grup de persones de tot l'espai de l'antiga Iugoslàvia, amb orígens molt diversos. Hi ha homes i dones, persones religioses i no religioses, persones que han participat en la guerra i persones que la van rebutjar o que van ser objectores de consciència. Tenim, doncs, perfils molt diversos i treballem junts per construir la pau i també per prevenir que allò que ens va passar als nostres països torni a succeir. Tot i que gran part de la nostra feina té a veure amb afrontar el passat i el llegat de la violència, el que fem és, en realitat, un treball preventiu. No remenem el passat perquè ens agradi fer-ho, sinó perquè ens amenaça i perquè no volem que torni a passar. Quin tipus de treball preventiu realitzeu? Creem espais perquè les persones es puguin trobar i desenvolupem diferents tipus de programes educatius que anomenem formacions en construcció de pau i transformació no violenta dels conflictes. Treballem sempre amb grups mixtos d'antics enemics, procedents de comunitats diferents que encara avui mantenen hostilitats com a llegat de la guerra. Des de fa més de 20 anys, treballem específicament amb excombatents. També fem una feina que classificaríem com a promoció de la pau. Publiquem materials, produïm vídeos i llibres. Organitzem un concurs literari sobre reconciliació d'àmbit regional, que és trilingüe. A més del croat, el bosnià, el serbi i el montenegrí, que en realitat és una mateixa llengua amb noms diferents. També inclou l'albanès i el macedoni. Aquesta és una manera d'obrir un espai perquè persones que no estan especialment implicades com a activistes en aquest àmbit s'hi puguin sumar i puguin adreçar-se a les nostres societats sobre els canvis necessaris que cal fer per evitar que la violència es repeteixi.